En aquests mesos de pandèmia, on hem trobat més la pau ha estat en el manteniment d'una esperança activa, que vol dir mantenir-se en la solidaritat, en l'escolta de les persones que en algun moment s'han sentit defallir, perquè tots ens podem sentir defallir en un moment, però en canvi tenim l'oportunitat d'estar oberts al qui se'ns apropa, al qui ens necessita, i en això no només donem pau, sinó que també li trobem. Soc el Pepan, soc pediatre i actualment treballo en una unitat de cures pal·liatives pediàtriques amb nens amb necessitats pal·liatives i nens crònics. Durant el confinament i durant la Covid hem triplicat el número de domicilis, hem anat als domicilis perquè els nens no vinguessin a l'hospital i no es contagiessin. I quin símbol de pau jo he vist durant aquests mesos que portem amb aquesta malaltia? Doncs he vist molt d'amor per part de pares i de mares que han estat tancats a casa seva, que no han tret a les seves criatures per por al contagi i que els han cuidat d'una manera espectacular perquè no es posessin més malalts del que ja estaven. Hola, bones, aquí el Gregal, sent present. Una situació que m'ha sorprès, no? És com aquesta unitat que va sorgir entre les persones d'ajudar-se entre elles i veure com aquí en el barri es van organitzar diferents grups com per ajudar a diferents persones vulnerables. I una cosa que em va agradar és veure aquesta unitat de barri, sobretot, de com vetllem perquè les coses siguin més fàcils. Som els pioners i carabats del Gregal i creiem que la pau que ens ha donat el confinament és com que hem tingut temps per pensar en nosaltres mateixes i estar soles. Sense dubte, una senyal de pau durant el confinament va ser l'ajuda amb els veïns a l'escala, amb coses tan simples com anar al supermercat a comprar les coses a la gent gran. Les trobades telemàtiques amb els infants. A la tranquil·litat de casa i sortir al balcó i veure els veïns. Un simbolisme de pau que he vist durant l'època del Covid ha sigut la solidaritat de tots i totes al quedar-nos a les nostres cases durant el confinament per permetre l'alliberament de pes als hospitals i poder atendre millor els malalts. Hola, soc estilista, de Mireia Espín, i aquest any el que he vist amb el Covid és que n'hi ha més solidaritat. Per mi, un moment de pau en aquesta època Covid han estat els petits somriures d'esperança i la il·lusió de veure aquells als que m'estimo. A l'arribar a casa i trobar la meva família. La solidaritat als infants i joves. Des de la primera línia he rebut la pau en el companyerisme i tota la força del personal de l'hospital. Des de Farmacor Maristes, un moment de pau va ser poder-nos connectar amb els infants i joves durant els moments d'incertesa, per seguir connectats. Els bons moments que hem viscut amb la família. Malgrat la distància ens hem sentit a prop i això ens ha fet superar els moments difícils. Un símbol de pau va ser quan a l'escola tots els professors es van bolcar per intentar fer activitats que als infants els ajudés a sobreportar l'època del Covid i l'aïllament a casa. He vist la pau a la família. Les trucades amb les famílies. En aquest temps de pandèmia, el gest de pau, allò que per mi ho ha simbolitzat, és tota la gent que ha sacrificat hores, energia, la seva salut fins i tot, per ajudar i acompanyar aquelles que més ho necessitaven. Sanitàries, els professionals d'educació social, totes les voluntàries.
aquells que han estat amb qui no tenien ningú. Durant el confinament vam trobar la pau a través dels nostres amics. Gràcies a les videotrucades ens vam poder veure en els moments que teníem lliures. Soc la Victòria Escobar, educadora social de Maristes, i la meva llum de pau durant aquest temps de Covid ha estat poder acompanyar les famílies del centre obert i els joves de les llars Xampanet Catalunya. A més, he fet servei al CRAE d'Igualada en moments difícils on faltaven mans i això m'ha permès conèixer altres realitats. Pensar en l'altre, la solidaritat. Un símbol de pau que he vist durant aquest temps de pandèmia han estat les activitats de lleure organitzades per entitats sense ànim de lucre i escoles. Activitats que quan s'han pogut fer s'han demostrat fer amb tota seguretat. Aquestes activitats han estat llum per molts infants i joves.